director de cinema Martín Garrido estrena avui als cines Puerto Pi de Palma la seva darrera pel·lícula, El hijo bastardo de Dios. La pel·lícula, coproduïda per IB3 Televisió, es va presentar nit passada al cine Rivoli de Palma i després tot l'equip ho va celebrar esbaluant. El film conta la història d'un funcionari d'un poble que, a causa de la seva discapacitat, no ha tingut una vida fàcil. Així, Andrés Sarmiento, interpretat per l'actor Nando Torres, pensa un pla per cercar la felicitat. La pel·lícula no descarta presentar-se en els pròxims festivals de cinema.